Des de l'Ajuntament de Vilafranca i amb l'ajuda de la gent del nostre poble, anem a fer que les activitats no paren. Així que ja ho saps, Vilafranca es queda a casa. Hola, som Sofia, Jimena, Paula i Maite i el que hem pensat de fer aquesta setmana és un top 20 de música en valencià. Entonces el que hem fet l'hem distribuït en les 4 participants que som. Entonces cada participant dirà el seu top 5 de música en valencià i explicarà el compositor o grup que la interpreten i després també dirà per què és la seva cançó preferida i què transmetís aquella cançó. El meu top 5 de cançons valencianes són Les teves pigues, Doctor Prats, aquesta cançó em transmeteix alegria, Les nits no moren mai, del Doctor Prats també, i aquesta cançó em recorda l'estiu i em dona molt bona vibra, Espremedors, de La Funiga, aquesta cançó fa que em fica a ballar, Volcans, de Woz, aquesta cançó també em dona molt bones vibres i em porta molts records, i Caminem lluny, del Doctor Prats, que aquesta cançó és una traducció de la cançó d'Ibisi en valencià i m'encanta. Caminem lluny, i lluny canviem un món, que junts ens queda prop. Caminem lluny. La primera cançó és Lluís Serrallonga, del cantant Lil Dami. Aquesta cançó és un homenatge per a Joan de Serrallonga, que va ser un bandoler català. La segona cançó es diu Concamot, del grup Auxili. Aquesta cançó està relacionada amb la llegenda de Camot. Camot era Francesc Navarro. A Francesc Navarro li agradava molt la bona vida i es dedicava a fer robatoris. La tercera cançó es diu Torna a ser jo. Aquesta cançó és del grup català Oques Grasses. El grup d'Oques Grasses va néixer al 2010 i el seu estil musical és reggae i pop. La quarta cançó es diu Ara estem sols, del grup Zoo. Aquesta cançó està inspirada amb el poema Síndrome premenstrual de Maria Josep Escrivà. I per últim, l'última cançó es diu Cançó que mai s'acaba, del grup La Funiga. Aquesta cançó està composada per diferents trossos de cançó. Cançó que mai s'acaba, somnis rebels i flama, carícies al meu llit, camals mullats a la trinxera, ja naix la primavera, s'alça la polseguera del meu poble. El meu top 5 de música en valencià, en el número 5 seria la cançó de Corbelles de Zoo, que aquesta cançó el que intenta transmetre és la crisi econòmica i la corrupció dels polítics. En el número 4 seria la cançó de 13 dies més de Su, que aquesta cançó el que transmetís és una relació amorosa. En el número 3 seria la cançó de Valentina de 31 FAM, que 31 FAM és un grup de jóvens que el que intenten transmetre en aquesta cançó és la vida dins del grup, la seva evolució dins de la música. En el número 2 seria la cançó de Bui, de Zom, que sobretot el que més m'agrada d'aquesta cançó és una frase que diu que no tot en la vida és feina. I la meva cançó preferida seria la dels Barcers, de la Gossa Sorda, que m'agrada aquesta cançó perquè sobretot el que reflexa és que en esta vida ens hem de fixar en els moments bons i no tant en els moments roïns, i que sobretot que hem de disfrutar les coses bones que tenim. Allí sento una melodia, anar de canya amb acariciades bancers. El meu top 5 de cançons en valencià, la cinquena se diu A la sang de Lil Dami i per a mi el que intenta transmetre aquesta cançó és lo important que és la família i els amics encara que no siguin de sang.
En quart lloc estaria la de Monstres i gegants de la Fúmiga, que aquesta cançó, com diu el títol, vol transmetre la igualtat i diferents temes polítics. En tercer lloc estaria The Bright Side, encara que el títol sigui en anglès, la cançó és en valencià, i aquesta cançó és dels Stay Homes, que és un grup que va sortir en aquest confinament creat per cantants d'altres grups en valencià. Convivint junts van començar a composar cançons i aquesta és una de les meues preferides, que tracta temes de positivitat en aquesta situació i també d'amor. En segon lloc estaria Escriurem de Miqui Núñez, que aquest cantant va sortir de l'Acadèmia d'Operació Triunfo i també és català i canta cançons en català. I Escriurem és una d'aquestes cançons i aquesta cançó tracta sobre una història d'amor que no ha sigut fàcil. I en primer lloc està la cançó de Zopos, de La Mestra. Zopos és el meu grup preferit en català i aquesta cançó significa molt per a mi, ja que està commemorada a una dona que va sofrir en la dictadura molts canvis, moltes coses i no la deixaven parlar en valencià. Aleshores, aquesta cançó va per a ella i per a més mestres que ho van sofrir. Contrabandista de vers clandestins, escampant del verí. Pobles vius i senders infinits, qui vol sentir-la parlar? Si del carrer i el corral és l'ama, i ara hi ha un poble que brama en un idioma proscrit. I en eixe context... Hola a tots i totes, soc Esteve d'Auxili i m'agradaria enviar una forta abraçada a tota la població de Vilafranca del Cid. Moltíssimes gràcies per escoltar la nostra música, qui l'escolte, i no res, simplement donar-vos molts ànims i moltes forces en estos mesos complicats i esperem que molt pronte es puguin retrobar als escenaris i als concerts. Hi ha una tempesta que trona els nostres carrers, som la resposta que ara avança i ara desperta, hem de fer fora aquesta gent.